Sí, digue'm, Fèlix. Espera, que hi ha un merder al carrer. Hòstia. No t'ho creuràs. Els putos ocupes. Llàstima que no tinc ous aquí al despatx, perquè si no, t'ho juro que els hi fotia al cap a aquells cabrons. Va, no em donis idees. Escolta, va, explica'm com ha anat la renegociació. Què dius, Fèlix? No. S'ha fet enrere? O sigui que no hi ha tracte? Que la puta... Hòstia, Fèlix. Però tu tampoc no has sabut reaccionar. I que no li podies oferir alguna altra cosa? Que vés a la merda, tio, que no està culpa meva. Escolta, me cago en la puta, ets que no sap negociar! Tio, vés a la merda! Què fas aquí? T'agrada el que sents? Has muntat tot això per mi? He pujat en net de la sentència, perquè vegis que no tens la veritat absoluta i hi ha batalles que les guanyem. Doncs mira què faig amb la teva sentència. Aquest paper el pots trencar, però no pots fer res per canviar que aquesta vegada hem guanyat nosaltres. No t'equivoquis. El cas de l'Ateneu Forest i el de Can Sarró no tenen res a veure. Ells potser sí que tenien alguna cosa per la, però vosaltres esteu sentenciats. Diu, la victòria d'Horta crea un altre precedent al nostre favor. I anem sumant. I a poc la gent com tu deixarà de tenir la paella pel mànec. Abans que això passi, les vaques volaran. El teu cinisme de merda no t'ajudarà en res quan et plantem cara al judici. Fareu el ridícul. Et menjaràs les teves paraules. Tu estàs malament del cap, no? No, el que passa és que tinc uns ideals i uns principis que el teu cervell de merda no pot entendre. Aquests principis són absurds! Em fots fàstic! Ets patètic!